Molt bon dia. Iniciem la segona sessió del cicle Literatura Kilòmetre Zero i avui ho fem amb tres autores que coincideixen en algunes coses. Intentarem veure quins punts en comú tenen les seves tres últimes obres, però el primer punt on coincideixen és que han fet una triple B, Vallbona, Baltasar, Busquet. Comencem bé amb això. Aquest cicle, a més, coincideixen també amb una altra cosa, que les tres són poetes, cosa que em fa extremadament feliç i espero que també en puguem parlar avui una mica. En primer lloc, presento a l'Anna Vallbona, que ha publicat aquest llibre que es diu No sóc aquí, que és de Montmeló, del 1980, nascuda aquest any, just a l'inici de la dècada dels 80, escriptora, periodista, la podeu llegir a diversos llocs, fent la crítica, fent crítica, fent entrevistes, fent cròniques o reportatges, i de fet, com comentava abans, es va donar a conèixer com a poeta amb La mare que entranyava era un robot, el 2008, que va ser Premi Amadeu Oller i Conill de Gàbia el 2012, i després ja van venir les dues novel·les que ha publicat fins ara, Joyce i les gallines, 2016, finalista del Premi Llibres Anagrama, que 4 anys després vas guanyar amb aquesta obra que avui presentarem, el No sóc aquí, que és del 2020. Segueixes una precisió suïssa, 4 anys. Sí, poca gent això se n'ha adonat i és divertit. O sigui, 4 anys i tots anys de traspàs. Per més. Sí, sí. Jo també sóc nascuda en un any de traspàs. Per tant, són anys que suposa que m'han de passar coses. De fet, anys de traspàs i anys olímpics, tot i que aquest 2020 no hem pogut. També. Bé, no? Sí. Vindria a ser això. El No sóc aquí és la història de la Mila, que és una dona que ha nascut a finals dels 70. Aquí un embaràs li fa venir amb molta intensitat una estranyesa que anem veient des del principi, pràcticament, que ve d'antic, i que ella ja notava des que era petita i que no apareixia a pràcticament cap fotografia. Fins i tot arriba a pensar que és adoptada, no sé, això és una cosa que potser li ha passat a molta gent, no? O és la broma que et fan, és que tu ets l'adoptat, no? Sí, jo ho pensava, però de mi mateixa vull dir, però sí que crec que és una cosa com bastant literària, no? De pensar ben bé d'on vens i tal, i aquell conte recent, diguem, d'en Sergi Pàmies també jugava amb la idea del ser així, el seu pare o el seu pare, vull dir que és divertit, et trobo, bueno, posant en dubte certes coses que es donen per fetes. A banda d'això, hi llegim, no?, el recorregut que fa la Mila per la infantesa, la universitat, l'Erasmus, etc., i les relacions que va establint amb el lloc, no?, amb el seu lloc d'origen, amb la família, amb nois com Jonàs o Simó, que també ens hauràs de detallar aquesta... De fet, es diu a la novel·la, no?, que una amiga li comenta aquesta fascinació pels noms bíblics, que suposo que té algun sentit tindrà segur, i que ella també té un do, i realment això ens remet a un cert realisme màgic, com s'ha destacat, no?, del llibre, amb personatges que són molt curiosos amb aquest punt de faula. De fet, et vas tornar a presentar el Premi Llibres d'Anagrama, va ser com tenies l'espina clavada, va ser la primera edició que vas quedar finalista, i què tenies allò, el cuquet, no?, de guanyar-lo? Bé, era també la cosa de provar-ho i de poder continuar també amb Anagrama perquè hi estàs bé, diguem, i perquè tens bé amb l'editora i tal, i vaja, la veritat és que després tot va anar rodat i de conya, i bé. Molt bé, doncs ara xerraré més, ara presento la segona B, l'Eva Baltasar, del 1978, que ens presenta Boulder, aquest llibre. No és la segona part, és la segona part d'una trilogia o d'un tríptic, ara ens ho explicaràs si vols, i de fet també es va donar a conèixer com a poeta, i com a poeta de llarga trajectòria, tens una desena de poemaris publicats, tots premiats, crec, que no n'hi ha cap que no estigui premiat, i això canvia amb la narrativa, després si vols ens ho pots explicar, és una trajectòria llarga, consolidada i que esclata del tot, no?, com fent-te coneguda potser pel públic lector, amb la publicació de Permagel, que publiques al Club Editor, que va ser Premi Llibreter del 2018 i que podem dir realment que ha estat un fenomen en català, amb més de 25.000 exemplars venuts, traduïda de moment a 6 llengües, no sé si va pujar en aquest comptador, i com deia abans, no?, Boulder és la segona part d'aquest tríptic, no segona part pròpiament perquè és una altra cosa, però un tríptic que encetes amb la primera novel·la i que, segons em vas explicar una vegada, és una trilogia sobre la solitud, el paisatge i la dona, més o menys. Ai, vaig dir-ho així. Mira, doncs sí. Sí? Sí, ho veig.
De fet, Boulder és un lloc, però és també un terme, un anglicisme, no? que defineix unes coses concretes, que ara també, si vols, ens hi aturarem, però explica la història d'una dona a qui li agrada la solitud, sí, i que està fent de cuinera en un buc, per tant, una solitud total, no? Tancada, no? Allò a l'oceà, fins que coneix una altra dona i ella l'embarca, podríem dir, en una aventura d'embaràs, també, i aquí comença tot el conflicte. De fet, no sé, et volia preguntar el primer com és publicar una novel·la després d'haver publicat una altra que ha estat tan exitosa, si hi ha un punt de vertigen en el fet. Ai, mira, no, gràcies a Déu, no. No, perquè, bé, de fet, Boulder l'he escrit tres vegades, La primera que la vaig escriure vaig acabar i vaig dir, ostres, per Magel m'agrada més. Per tant, jo crec que sempre una segona novel·la com a mínim t'hauria d'agradar igual que la primera, i a ser possible una miqueta més, no? Perquè crec que anem aprenent també escrivint. I vaig tornar-hi, o sigui, una mica semblava que començava a lluitar-la, fins que vaig dir, mira, em rendeixo, ben bé, m'és igual, per Magel, no intentaré fer res igual, res que s'assembli, res millor, no, vull escriure una història a la que m'agradaria llegir, i vaig demanar una imatge per començar, i em va venir aquesta imatge del principi de la novel·la d'una dona embarcant en un vaixell, que és un apunt biogràfic, res, jo vaig embarcar als 20 anys en un vaixell mercant una nit, no?, per fer un trajecte de l'illa de Chiloé al continent, i ja està, i va ser trobar la veu i ja va ser com molt fàcil, no va haver gens de vertigen, em vaig concentrar molt en la història. De fet, ara explicaves aquests problemes, no?, per fer el Boulder, la segona part de la trilogia. També hi ha la tercera, es dirà Mamut, no?, sí, i sortirà, de fet, d'aquest any. Sí, esperem que sí. Val. Però vull dir que Mamut també va aparèixer per aquí al mig en aquest procés, no? Crec que en algun moment Mamut va ser a punt de passar... Mamut havia d'haver sortit, es va anunciar que sortiria el juny del 2019, perquè era una novel·la que tenia molt avançada i abans d'atacar una mica al final, és cert que havia anat tan ràpid l'escriptura que vaig decidir deixar-la reposar i mentre reposava em vaig embarcar amb el Boulder i em va atrapar i el Mamut va quedar allà com hivernant, no? Mamut hivernant en el Permagel, si vols. I ara com el tens, el Mamut? Perquè... Ja, enllestint-lo, sí. Però estàs enllestint perquè es va anunciar que sortiria per Sant Jordi. Sí, però bueno, no sé si que hauré acabat de raspallar-li bé els ullals per Sant Jordi, però sí, ben aviat, quan estigui. Això sí, no sortirà si... Jo, o la Maria Buigas, no?, de Club Editor, n'estem convençudíssimes que està llesta i a punt, però bé, serà properament. Eva, abans de passar a la tercera B, tinc entès que tot neix d'una teràpia, no? El Permagel neix de... Ens podries explicar això, no? Com aquest element que activa, no?, un mecanisme literari, no? Sí, clar, jo vivia molt tranquil·la escrivint poesia, publicant poesia i ja està, i fent les meves històries, però sí que és cert que un dia em vaig trobar asseguda a la consulta d'una psicòloga i després d'una primera visita en què em va dir, noia, estàs molt desestructurada, fes una cosa, vés a casa i en quatre pàgines escrius la teva biografia, així t'estructures tu i m'estructuro jo també i veiem a veure com planifiquem la teràpia. Jo vaig anar a casa, vaig començar a escriure i em vaig adonar al cap de res, de 20 minuts, que m'avorria, primer, perquè la meva vida, potser soc molt desestructurada explicant-la, però jo la tenia força clara. I segon, que començava a mentir, a introduir petites variacions per fer més interessant la lectura a la terapeuta, no? Que vaig dir, ostres, això seria divertidíssim. Després vaig fer un exercici d'honestedat i dic, bueno, no anem a enganyar i a fer una pilota molt grossa. Però sí que havia trobat una veu que ja no començava a explicar, ja no explicava la meva vida, sinó que ja començava a fabular, i aquesta veu em va seduir molt, i va ser la veu que em va portar a escriure, sense voler-ho, el Permagel. Doncs després tornarem a reprendre alguns fils, com per exemple aquest de la veu, el de la mentida, a veure si el tornem a enganxar. I passo, us presento a la Núria Busquet, que és del 1974, les tres de quilòmetre zero, realment, perquè esteu instal·lades a la comarca, Cardedeu, La Garriga, i teniu també orígens aquí. També, Núria, ets poeta, narradora, activista cultural. Com a activista podem destacar que organitzes el PAM, el Festival PAM de Cardedeu, Poesia Manta, i també ets traductora de poesia, de teatre, entre altres coses que has traduït El Corb, de Ted Hughes, la Clarice Lispector o el José Saramago, també, i guanyadora del Premi Jordi Domènech, no?, de traducció pel Colors, de Sílvia Plath. I com a autora has publicat Arca Mínima, A Tremendes, i la novel·la Partícules,
que va guanyar el Premi Pare Colom, i també el Premi Lector de l'Odissea, que aquest et hauria fer potser fins i tot més il·lusió, no?, que és un premi de lectors. Sí, sí, sí. És una mena d'Òscar, Òscar de la literatura catalana, molt sui generis. Sí, sí. No us he ensenyat el llibre, que és aquest, aquesta coberta, Zona Zero es diu, i aquí tenim els tres, vull dir que després de la xerrada i d'aquesta conversa, si la gent vol anar a comprar en massa, estarem molt agraïts. El llibre es diu Zona Zero, el títol ja ens remet també almenys a algunes zones zero de la nostra vida, però sobretot una, no?, que ens va quedar impactada i gravada gairebé a la memòria, i ens situa a Nova York. Allà seguim la gent que aquí, un personatge qui l'acaben de deixar, no?, que el marit l'ha abandonat, i viu a Manhattan justament en una data molt assenyalada, que és l'11 de setembre. No? La gent veu, o viu, contempla, no?, un dels fets més tràgics de la història de la ciutat on viu, però també del món, perquè ens va impactar a tots, i recordo molt aquell dia, perquè tots crec que tenim consciència d'on érem, no?, o què estàvem fent, amb qui, i no sé si això va ser ja un petit estímul de dir, ostres, aquest dia em va canviar, no?, en certa manera. Sí, a veure, la idea del fet històric per mi és molt important, eh? Tots els fets històrics que surten en els dos llibres, en les dues novel·les que he fet fins ara, són fets històrics que tenen una afectació personal en els personatges, no? I això és una cosa que a mi m'inquieta molt, com la història passa per damunt nostre i es barreja amb la nostra pròpia realitat personal / històrica, no? Sí, sí. Doncs dèiem això, que la Jane està contemplant aquest fet des de l'oficina, i de fet la novel·la és la descripció, podríem dir, de la caiguda de les torres, però també, que és el tema potser realment que mou la història, no?, la caiguda d'una dona, la pols, la runa, les restes de vida, no?, i de mort que en van quedant. No sé si us heu fixat de moment, però les tres protagonistes són dones, també és un fet a tenir en compte. I tornant al Zona Zero, i ara ja obrirem el debat, hi ha aquesta cosa de les imatges, no?, que nosaltres, com conservem la memòria, els records, normalment tenim imatges que ens venen com flaixos, però en el cas de l'11 de setembre tenim imatges que estan com gravades, no?, allò, els bombers, no sé, moltes imatges, que de fet estan aquí remarcades com a instantànies, imatges que només reconeixem només en llegir el títol. Tot allò, volies retenir aquells moments, eren coses que t'havien quedat a tu absolutament gravades, va ser un xoc en veure-ho tan bèstia que vas decidir en aquell moment que faries una història, o com et va venir tot això? Ostres, fa de mal explicar, eh?, el procés de com comences a ficar-t'hi. L'Eva ha parlat de que ella va començar a escriure pensant en la imatge del vaixell, quan ella pujava al vaixell, no? En el meu cas, potser la imatge que em va impulsar a escriure el Zona Zero era la imatge de l'home que queia de les torres, aquella imatge de, no sé si l'Eva en deia, de Falling Man o algo així, no? Que no era un home que queia, era un home que estirava, no? Però bueno, queia, perquè estirava, no? Però a partir d'aquí jo anava utilitzant cada instantània, cada imatge, per anar seguint la història. Necessito, a vegades, per escriure uns certs inputs externs per poder continuar la narració. Potser és perquè no tinc llarg temps per escriure, i com que escric molt en hores molt concretes i en moments molt concrets, haig d'anar-me agafant potser alguna cosa que em torni a enganxar a la història, no? I les imatges m'ho permetien. En el cas del Partícules, que era el que hi havia abans, pensava en objectes quotidians de la Unió Soviètica dels anys 80, no?, per exemple, i suposo que és una mena de truc que dec fer servir jo perquè realment no tinc una explicació molt meditada ni molt racionalitzada de per què el tema de les imatges. Bé, ara que parlem de trucs, vaig al no sóc aquí, perquè hi ha algun component que s'escapa, però sí que et volia preguntar, tant l'Eva com la Núria, Anna, ens han explicat la primera imatge que els hi va venir del llibre, o allò que les va fer estirar el fil. En el teu cas, quina va ser aquesta primera imatge? O recordes? No, és complicat. No acaba de ser una primera imatge. No acaba de ser segurament una primera imatge, el que passa que sí que hi ha un joc amb les fotos i amb les instantànies
La protagonista hi ha un moment que diu que de les poques fotos que hi ha d'ella de petita, n'hi ha una en què fa una, que té de tenir uns 3 anys, que fa un posat entre emmurriat, trista, malparida, una mica, però s'explica molt millor la novel·la. I aquesta és una foto de les poques que hi ha meves de petita i me la vaig mirar molt sovint, és a dir, per intentar després muntar la ficció, no? perquè és una altra història i avança com a novel·la, però aquesta foto me la vaig mirar molt, la vaig fer mirar la meva mare, la vaig fer mirar els amics i a veure què hi veien, no? I és una foto, bé, que tinc al passadís, bé, sembla que jo tingui un altar que m'ha un homenatge a casa meva i no és això, però... Que no passaria que... res, No, però no, l'ego el tenim a lloc i no està exposat al passadís, no? Però per tant sí que... És a dir, hi va tenir un punt de xoc perquè llavors també te n'adones que la gent, depenent, segurament això passa amb molts lectors, no? Que la gent, depenent de quin estat es troba ell, aquella foto la veu d'una manera o d'una altra, i per tant hi havia gent que posava més l'accent en la nena amb un aire, bueno, no sé, podríem dir potser intel·ligent o que clissa més enllà, i altres la veien directament malparida, no? Però sí que va tenir un punt, bueno, de joc, i llavors també de forçar-te a perfilar a nivell de ficció en el meu cas la veu narradora i com actua la veu narradora en relació amb tots els personatges amb qui relaciona, de la família, de la feina, no? I com ella els descriu, també. Vull dir, ella els fa jugar, però també com els dona entrada. No? Agafo això que dius de la veu, perquè ara sí que voldria entrar, i això vull que sigui com una conversa, vull dir que expliqueu-vos tant com vulgueu, interrompeu-vos si cal, Però vull agafar això de la veu que dius, i és un dels punts que jo tenia com destacats de les tres obres, no? De la singularitat d'aquestes veus. Jo crec que us defineix molt a les tres, no? La veu narrativa o la veu de la narradora, en aquest cas. Potser tingui a veure que les tres sou poetes, no ho sé, ja ho intentarem esbrinar, però, per exemple, en el teu cas, Anna, el no sóc aquí, no? És la llengua que té la Mila i aquesta llengua que és aquest pòsit, no?, gairebé de casa, no?, que moltes vegades ens hi sentim molt reconeguts, també, no?, per expressions que hem sentit a dir d'avis, d'àvies... També hi ha un punt fascinant, fins i tot increïble, de dir, ostres, això jo ho he sentit també a casa, no? Que és com aquesta meravella i prens molta consciència que s'està perdent aquest registre, en el fons, perquè realment, quan s'acaben els avis o se'n van, moltes d'aquestes coses ni tan sols nosaltres, no?, les diem. També hi ha aquesta idea de com defineixen els personatges per com parlen. I també per no situar els llocs per on en cap moment ens dius com es diu el barri o el lloc, no? Sí, és que jo de fet volia que en certa manera la gent entrés en aquest espai, lloc-temps que els descrivia a través de com els hi descrivia jo, no? O la veu narradora i la veu de la Mila, que és la seva, a més, vull dir, perquè la Mila, a mesura que va creixent, va afermant-se en la seva mateixa veu, no? I la novel·la també es pot llegir com un procés d'assumir aquesta veu i de la possibilitat fins i tot de transformació. Però sí que per mi era important això, la descripció dels personatges, que els veiéssim a partir de com parlaven, que els veiéssim, és a dir, fins i tot crec que no hi ha, no dic si són alts o grassos o perquè no m'interessa, no? I en canvi fixar-te en plan molt, molt quirúrgic en com s'expressen amb, no sé, l'àvia, doncs, que és capaç de dir això, que hem vingut a aquest món a patir, però també a altres moments doncs, se n'han fot de les veïnes o de gent del poble, amb una que li ve a explicar les tafaneries. És a dir, aquest definir el món a partir de les històries que ens expliquem, no? És a dir, de com ens ho expliquem, de com ens ho mirem amb les paraules i de les històries que ens expliquem. I per mi això era, sí, volia que fos així i llavors que el lloc tingués un espai que fos mític, no? Vull dir que l'única coordenada sí que és a mitja hora de Barcelona, és a dir, deixes clar que és un suburbi i deixes clar que la protagonista ha nascut a finals dels 70 i poca cosa més, perquè la resta entressis en aquest món que surt una mica de l'habitual, no? I que hi pot sortir més si no et diuen que és...
Cardedeu, no sé, Baix Llobregat o Maresme, perquè a més les perifèries estan sempre connotades i en aquest país més que mai o més que enlloc, perquè sembla que alguns se les apropien o són d'uns o són d'uns altres, no? I dius, mira, mà sort. Els polígons, no? Estàs parlant dels polígons. Per exemple, dels polígons, sí. Resulta que els polígons es vota una cosa i no una altra. Doncs, bueno, a banda que no saber llegir els resultats, és també no saber llegir ni el país que tenim ni la societat on vivim. La veritat és que ens fa molt feliços com a catalans tenir una novel·la poligonera, com No sóc aquí. Sí, una... no, i no només, eh? Vull dir que hi és, però també també m'interessava una cosa que de vegades es passa per alt, però també és molt habitual, que és la mirada des de fora de cap a Barcelona, no? És a dir, la mirada que pot tenir algú que no és de Barcelona cap a Barcelona o cap a la ciutat. O sigui, algú que ve d'una realitat absolutament diferent al capdavall i que de les realitats suburbials, perifèriques, n'hi ha de mil menes i al final la gràcia no és que sigui suburbial, la gràcia és explicar una història que tingui alguna punxa, no? Però com des d'un marge es mira una realitat on hi ha tots els focus. Això m'interessava també. Ara anirem al lloc, però estàvem parlant d'això de la veu. Eva, en el teu cas, Boulder, és una llengua directa, jo he escrit torrencial, no? Perquè realment té aquest component d'agafar-te i d'atrapar-te. Hi ha una, i crec que és una de les parts molt destacables de la novel·la, de la història, del llibre, i de fet, amb molta gent que n'he parlat allò, que ha quedat, dic, m'ha encantat el llibre i tal, jo els he preguntat, per què us agrada tant? No sé, no he fet un camp, un estudi científic, un estudi de camp, però et diria que el 90% em diu per la llengua. Per com està escrit, et diuen, no? I també és una de les coses, no?, que la gent que ha llegit el llibre, una impressió que té quan l'ha acabada la història, no?, a banda del que s'explica. I tu com ho treballes, això? Clar, és el que més treballo i el que més gaudeixo, al marge de la història, que pot ser la que sigui i que d'alguna manera mai la tinc al cap quan començo a escriure, sinó que és això, és descobrir aquesta veu i deixar-me portar per ella. El que més treballo, i que en Permagel va ser curiós perquè va ser una novel·la en dos temps, no? Jo primer vaig començar a fer aquest exercici d'escriure i va sortir una mica la història com un torrent i després vaig dir, ostres, això és una novel·la, ara el que faré és treballar el llenguatge tal com jo el treballo escrivint poesia, que és tal com jo crec que m'he format com a escriptora. I és aquesta feina de molt de jugar amb el llenguatge, de relacionar-t'hi, de buscar, de dir, amb tres imatges que potser havies escrit en una pàgina, i que és una cosa que a Boulder ja he fet directament, no? És aquest aprendre una mica, no? Dic, doncs ja la història anirà sorgint, però el llenguatge el aniré treballant i retreballant constantment, i arribant al punt en què jo, clar, jo en un dia escric mitja pàgina, una, amb molta sort, i l'endemà m'hi torno a posar, i de vegades em quedo una setmana encallada amb una frase perquè, ostres, la frase és correcte, no? Estic expressant el que realment volia expressar, hi ha una imatge que m'agrada, dic, però aquí hi ha alguna cosa que no està bé, que no està bé. I al final és tan tonto, potser, tonto o no, com que la frase acaba amb una paraula aguda i jo crec que hauria de ser plana. I llavors és, vés a buscar la paraula, busca un sinònim, els sinònims desmunten totalment la imatge. I això són punyetes de poeta, que en dic jo, però realment és el gruix de feina que dedico a la novel·la, és aquest. I és, repeteixo, clar, és el que jo més gaudeixo. Potser et surten així, les teves novel·les estan concentrades, no? Són novel·les més aviat breus, breus pel que seria el cànon, no? Que ara d'una novel·la de 300 pàgines, no? Una història molt concentrada, no? Com abans et deia torrencial, també la veu a vegades és extrema, on podríem dir allò que es diu punky, no? Que dius, ostres, sí, hi ha un personatge que és extrem amb el que pensa, amb el que diu, no? Sí, clar, jo crec que un dels fils que uneixen les tres novel·les, el tríptic, és aquest, són tres dones que estan situades una mica, o elles se senten situades en la perifèria, no? En els límits, hi ha aquesta incomoditat moltes vegades del que és viure en societat tal com tocaria o tal com sembla que elles es veuen jutjades pel fet de no fer-ho, i aquesta mirada que elles intenten, sobretot la de Permagel era molt evident, ella no està rodejada de personatges que es mediquen amb ansiolítics, amb antidepressius, per anar tirant o per ser feliços, i ella vol tenir aquesta mirada lúcida que la porta de vegades a patir moltíssim i d'altres vegades, doncs, quan estic gaudint, sé que hi soc present, no? I en el cas de la Boulder també és aquesta dona que necessita estar sola, perquè és quan està en pau,
perd aquesta pau en el moment en què comença, s'embarca en un projecte d'una maternitat assistida que no vol, però que mira, que diu que sí, per tant, la durà haver de prendre altres decisions, però sí que sempre ho veu com des de fora, fins i tot la mirada sobre la parella és sobre la parella, no? Veu com se li esfilagar-se amb un embaràs i és sempre aquesta mirada que jo veig com a lúcida, que elles potser, jo crec que són molt honestes, tot i que a vegades reconeguin que menteixen molt per sobreviure, són dones honestes o intenten ser-ho amb si mateixes i cap al lector, jo crec que són 100% honestes. Has dit la paraula, això, personatges que viuen a la perifèria, estan sortint aquestes perifèries, ja hi anirem després. Molt interessant, però volia ara també, amb el tema de la llengua i de la veu i de la veu narrativa, el Zona Zero, és una sensació com també de ser una veu molt lírica, en el sentit no, poètic, no? Però, també, però alhora també molt segura, molt convincent, no? Com molt treballada, molt pensada. Ja, de fet, és una narració que viu d'aquests fragments, gairebé com la Partícules, no? Que és l'obra anterior, però aquests paràgrafes que són somnis a vegades, pensaments, com fiquem els adjectius al capdavall, no? Com podríem dir, una novel·la poètica. No? I et vull preguntar això mateix, no? Com vas treballar aquest univers o aquesta coherència que fos així? Jo estic d'acord amb l'Eva en el seu funcionament. Jo també, primer potser vaig deixar que em sortís tot el que havia de dir, perquè tenia la necessitat de dir-ho, i després vaig retreballar-la molt, moltes vegades, i ho vaig gaudir molt fent això de buscar la manera de dir allò que havia dit d'una manera que a mi fos bonica. Potser també és un tema de gustos particulars, i pot tenir-hi a veure la poesia, però en el meu cas concret, jo quan llegeixo una obra, el que desitjo és que sigui bonica. Bonica, pot ser bonica sent terrible, vull dir que no, bonica no vol dir que parli de coses boniques, sinó que la manera com aquelles frases a mi em provoquin un efecte estètic, diguem-ne, no? I suposo que això té a veure amb el tema de la poesia i té a veure també amb els gustos personals. Potser hi ha gent que prefereix més una història més directa i sense massa complicació. En el meu cas concret el que m'agrada és això, m'agrada llegir frases o poder subratllar el llibre, no? I llavors, clar, quan escrius acabes escrivint el que t'agrada. Ara que m'has dit això de subratllar, hi ha molta gent, també com deia amb l'Eva, no? Però que em comenta del Zona Zero i diu que és un llibre que he subratllat molt. Oh, no? Maco. La gent diu, hi ha frases, no? Gràcies, xupa, això. Sí. Home, fa il·lusió. Sí, també hi ha molts pensaments i també hi ha una voluntat interessant o interessada d'arribar a certes conclusions. Que això també és una cosa que quan ho veig des de fora em fa com gràcia, no? Diu, bueno, però faig això perquè en realitat tots fem això per tal, no? I després quan ho llegeixo me'n foto una mica perquè clar, fa una mica de riure, però quan ho escrius, o quan jo ho escrivia, realment tenia una certa voluntat d'arribar a conclusions. La protagonista va al psicòleg i llavors, clar, quan vas al psicòleg et passes molt de temps després donant voltes intentant entendre alguna cosa o arribant a alguna conclusió, no? I suposo que també té a veure això. Anem al segon punt que teniu, que crec que té connexió, que és el lloc. Ja ho hem estat dient abans, no? L'Anna parlava d'espai mític, les perifèries, l'Eva... De fet, són tres llocs singulars, no? on passen les vostres històries. A l'Anna Vallbona tenim la perifèria, jo ho he assimilat al Vallès, però bé, pot ser Vallès, però sí que és el polígon, abans n'hem parlat. L'Eva Baltasar, aquesta Islàndia, no? El fet aquest espai concret, i la Núria Busquet, Nova York. No? Aquests llocs, per què aquesta singularitat? No? Com hi arribeu aquí? Sou vosaltres que veu portar la història allà o és la història que us va portar? No sé si m'explico amb la pregunta. Qui vulgui, Anna o... En el meu cas concret, jo he de dir que a mi m'és molt més fàcil escriure sobre coses que passen molt lluny que coses que passen aquí. És a dir, jo en algun moment he pensat escriure alguna cosa doncs, a Cardedeu, però potser m'incomoda més, em costa més, o potser ja estic massa ficada com per escriure sobre una cosa que m'envolta tan fortament, no? I m'és més fàcil parlar d'històries que ens poden passar a qualsevol persona a Cardedeu o qualsevol... Bé, l'11 de setembre potser no, però altres històries que ens poden passar, no? O històries personals, si trasllado el protagonista en una altra banda i el faig més estranger, diguem-ne, no?
En el meu cas, crec que és això, i he donat moltes voltes, perquè hi ha gent que m'ha dit i per què no escrius una història sobre, jo què sé, sobre l'1 d'octubre, sobre coses d'aquestes, no? Pel tema històric i tot plegat. I jo crec que em sentiria molt incòmode. Potser si l'escrivís des de, jo què sé, Austràlia, igual podria veure-ho més clar. Crec que la distància m'ajuda a veure la perspectiva de la història, en el meu cas concret. Clar. No, en el meu cas, una mica el paisatge actua en manera de mirall de protagonista, no? Llavors és una protagonista que se sent molt bé estant sola i va parar, o ja parteix de llocs molt isolats, no? On hi ha aquest diàleg una mica amb el paisatge, pot ser l'oceà, pot ser aquesta Islàndia deserta gairebé, no? Llavors una mica, jo crec que és una metàfora, pot arribar a ser una metàfora també de la pròpia protagonista, que al final la Boulder no deixa ser un pedrot allà al mig de l'oceà, o un pedrot enmig d'un territori desèrtic. Tu, Anna, no? Vas més a la proximitat, podríem dir, de fer ja aquest retrat, no?, del món de pagès. No sé si t'ho han dit mai, perdona, Anna, però em recorda molt aquest univers compartit amb el Marc Retxa. És un cineasta, no sé si... Sí, m'agrada molt. Sí, sí. Sí. Doncs m'hi fa pensar molt, no?, aquesta idea. També La plaga. També, també. Sí. Però proximitat, però tampoc ho visc exactament així, és a dir, o tampoc he volgut jugar-ho ben bé així, és a dir, evidentment sí que conec molt, bueno, conec, sí, per molts motius i uns quants periodístics, conec unes quantes perifèries perquè hi he transitat, no? I durant molts anys he fet cada dia el camí en tren a prova de bombes i de la paciència i la salut de la gent de fins a Barcelona, no? Però per mi és més un element simbòlic, vull dir que lliga més potser amb el que deia l'Eva, un element simbòlic, a vegades es diu és un personatge més, mira, jo què sé, potser sí, però és l'element simbòlic d'una protagonista que aquí és la Mila, la primera novel·la, la Dora, però que les dues arrosseguen poc o molt un estranyament amb el món, una mena de trobar-se fora de lloc i fora del temps, en certa manera, i per tant un espai així hi acompanya, o em va molt millor, no? I al costat d'això hi ha les ciutats, que aquí és París, que la primera novel·la és Dublín, que fan com un contrast, no? Vull dir que també m'interessa per la part com del focus aquest, allà hi ha totes les llums posades i sembla que allà el catàleg és claríssim, i en canvi, doncs, a la perifèria això passa en coses o gent personal amb coses més menys etiquetables fàcilment, encara que hi ha molts esforços per fer-ho. Però igualment, després això també ho lligo jo crec amb el tema de la llengua, que amb el que comentaven elles jo m'hi trobo totalment, no? Que és també aquesta idea de, és a dir, paisatge com a element simbòlic, com a element a estones que actua poèticament i com la llengua s'acosta també a intentar dibuixar aquest paisatge, no? I a jugar-lo fins i tot poèticament. I sí que a mi em fa molta gràcia perquè de vegades quan estàs a la, no sé, enèsima passada que fas en aquella pàgina o en aquell fragment i que dius, bé, estem al llindar de la bogeria, doncs, però que finalment trobes el desllorigador, no? O jo recordo amb Isabel Obiols, quan ja després del premi i preparàvem l'edició i alguns retocs, doncs finalment, quan ja estàvem a punt d'allò d'anar a impremta, de trobar l'última paraula que dius, hòstia, clar, això ara va millor, no? I sí que, sí, per mi són importants coses que et fan entrar molt millor en un lloc, i és el drink de la llengua, com està escrit allò, i al final una història, bona part és com s'escriu, és a dir, perquè al final de dones que diguéssim que no es troben a lloc, o que els sentiments de solituds diversos, de sentiments de desconcert, hi ha 10.000 d'aquestes històries i depèn molt com l'expliques, evidentment, no? Que això és estructura, és veu, és punt de vista, mil coses, però com està explicada, i com jugues, fins i tot això, aquella entrada, és que jo diria gairebé sensitiva, que et permet el lloc, per mi és també molt important, i per tant celebro que això, que no estiguem soles en aquests moments que s'assemblen a l'alienació, quan tu, el qui tens al costat, o qui sigui, dius, però mira't, però
però queda millor això o allò, i l'altre ja és incapaç de veure què li estàs demanant, perquè allò només existeix en el teu cap, aquell problema, però és important, no? O és molt important entretenir-t'hi. O sigui, aquests dies, per altres històries, estic mirant una entrevista a la Margarit Llursenar, que és fascinant, i hi ha un moment que ella explica que el més important per ella a l'hora d'escriure, quan entén l'escriptura, és l'atenció, atenció, no? Atenció amb allò. I ve a dir que encara que allò sigui un problema, en certs moments, que et bloquegi, que no en fugis, no? I que t'hi estiguis. I, en fi, sembla molt d'autoajuda això, però la Margarit Llursenar ho explica molt millor. I em sembla interessant, perquè aquesta idea que a través de feina, de passar-hi, de reposar, de tornar-hi, trobes el desllorigador que finalment fa que això, que per una aguda o una, el que sigui, allò flueixi millor. Veig que les tres teniu aquest gust pel detall, no? Per com esteu explicant, no? Aquest procés. Tu, Anna, no? Que deies ara, no? O tu, Eva, l'aguda, la plana, tu també, pel gust aquest del detall, no? De deixar-ho com tot molt, molt acabat, no? Tenir molta consciència, no? del text. És una cosa que no trobem sempre en els narradors o narradores, no? que aquest detall, el gust pel detall. Clar, jo en el meu cas ho atribueixo a la poesia, és a dir, tu, quan escrius un poema, no? Ha d'estar cuidat des de la primera paraula fins a l'última, i qualsevol cosa fora de lloc ja l'esguerra, no? D'alguna manera. I clar, jo concebo la novel·la com un gran poema, d'alguna manera, per tant, que després, a veure, me la torno a llegir ja un cop publicada i dic, ostres, aquí això és hagut de ser diferent. És més difícil, no? Però sí que intento cuidar-la al màxim. No puc fer-ho d'una altra manera. No sé, vosaltres... Clar, i ara sí, és que si em permets, em fa pensar això amb ella i amb la Sílvia Plath. La traducció del Colors és excepcional, des d'aquí la recomano. Gràcies. Però a més, clar, si alguna cosa és d'entretenir-s'hi, perquè, no? Perquè una cosa, no sé, jo de vegades penso en la feina aquesta de traducció d'algú que ja no pot dir-te, que ja no pot impugnar-te, no? Malauradament. Però a més, clar, amb el nivell de món, d'univers que inclou la Plath, és increïble, i per tant, és a dir, que suposo que en el teu cas hi ha com una feina que també ve molt d'aquí, que no vol dir que ho tinguis per mai, que et sigui fàcil, però que ja, entenc que sí, hi ha d'haver una sí. feina... Sí, i jo me n'adono, perdona que t'interrompi, quan estic fent traduccions, per exemple, i vols traduir una frase, la pots traduir de 40.000 maneres, aquella frase, perquè al final el significat és el que és de mil maneres diferents, no? Llavors sempre intentes, amb la traducció literària, intentes que aquella paraula... No és que digui el mateix, és que a tu et provoqui la mateixa sensació o la mateixa emoció, no? I això a vegades implica que acabis no dient el mateix. Aquesta és la gràcia, no?, de la traducció, és extraordinari, perquè clar, dius, ostres, he fet una frase que no és igual que la frase que va fer l'original, però l'efecte que provoca el lector és el mateix, i és això el que jo busco, no? Amb la novel·la és una cosa semblant, és com interpretar el que tu sents, no?, en paraules, i a vegades les paraules poden ser molt innocues, no poden tenir massa importància, però a vegades les paraules que fas servir són importantíssimes, perquè utilitzar aquell verb i no un altre pot canviar totalment la concepció que tingui el lector d'allò. I tot i això, després d'haver escrit la novel·la, sempre penses això, segons qui ho llegeixi, ho llegirà diferent del que jo volia dir, no? Sí, i això forma part de l'apassionament, no?, de compartir el clar, que escrius. Clar, és que de vegades té aquest punt com d'experiment, perquè no deixa de ser que deixes com... que ets com un patufet, no?, que li deixes, que vas deixant pedretes pel camí i no saps si el lector li dirà alguna cosa o no. I a vegades el lector es fixa en altres coses absolutament diferents, però hi ha aquesta part de joc que és molt divertida i que la permet també la llengua, no? I no sóc aquí, hi ha un moment que la protagonista i el germà es barallen a insults, que s'intercanvien ganxos a base d'insults, i és divertit. Vull dir que això parteix d'alguna cosa que em sembla que és un joc infantil, vull pensar que universal, i que després, quan ho converteixes en literatura, doncs això, comences a t'adones, per exemple, que hi ha molts insults que comencen per T, no sé, bé, tonteries que passes uns quants dies pendent de les maneres d'insultar-se.
Està bé. No, i que és bonic, perquè al capdavall és un mateix llibre, és el mateix per tothom, no? Però jo sempre penso, i clar, és que hi ha una part de la novel·la que jo la tinc al cap, no? Com una segona bombolla, que no l'he escrita, però en soc molt conscient que existeix. Clar, aquesta part, cada lector es crea la seva segona bombolla i són completament diferents, i això és molt bonic, és la màgia de la literatura, i clar, ha de ser així, no? Però fins al punt que, en el darrer capítol del Permagel, per exemple, que jo, i em pensava que era tan evident, estava descrivint un funeral, m'he trobat amb algun club de lectura, amb alguna lectora que m'ha dit, però això si era un casament, no? I dius, ostres, home, com pot ser? No, déu-n'hi-do, no, m'ho va argumentar, mira, perquè aquí on estan plorant, no és de tristesa, és d'emoció, és de la... No, i realment sí, sí. és o sigui, clar, fantàstic, sí, no? Sí, però és molt, hi ha casaments que són funerals, és també. Però bé, sí, que hi ha cas, punta... Sí, sí, també. Deixem-ho aquí, en tot cas. Ara que parlàveu de tot això, també el tercer gran bloc, diguéssim, ja n'heu anat parlant moltíssim i heu anat dient coses, que si esteu isolades, que si quan escriviu, etcètera, etcètera, és la solitud. La solitud, en els tres casos, a més, de les protagonistes, no? En el teu cas, Anna, per exemple, aquest món, tu descrius un món exòtic, mític, has dit, exòtic, vull dir, el de la pagesia o de la teva infantesa o el de la infantesa de la narradora, però també les ganes de fugir-ne, no?, d'aquest lloc, i, de fet, està intentant entendre quin és aquest món, acceptar-lo, no?, entendre els mecanismes, i, de fet, es diu Mila, com la Mila, això ja t'ho han dit, m'imagino tothom, no? Com la Mila de Solitud, que ja ho diu el títol, no? La Solitud, no? Aquesta Mila, de la teva Mila, que s'estranya del món d'on ve, d'on ha nascut, que es pregunta on és. Sí, de fet m'interessava aquesta idea d'algú que això que dius, que intenta entendre el món d'on ve, que ho va entenent, mica en mica, i també ensenyar hi ha algun moment que es diu, la solitud del desclassat, no? Perquè ell és algú que té els ulls posats en dos mons diferents, no? I sent el grinyol entre dos mons. I això de vegades crec que provoca, sí, efectivament, una certa solitud, en el sentit que no entén els codis del món de quan va a la universitat, de quan va a París, de quan la feina... I tot això, ella veu que els codis del món rural envoltat de polígons industrials i igualment reculat en les formes de vida, però ric en les històries que s'explica, que és aquest món d'on ve, no encaixa amb el món del seu voltant, no? I llavors, jo crec que això provoca una mena de grinyol, una impressió que només la sap qui la té, qui l'ha passat, d'estar entre dos mons i de dissimular en els dos, de fer com que totes les boles s'aguanten en els dos. I, per tant, estones sí que deriven en una sensació de solitud i que ella, en certa manera, aprèn les eines per com bellugar-se entre aquests dos mons. I crec que aquí algú l'ha anomenat la idea de la mentida. Hi ha una part en la meva Mila que ella es converteix en una espècie de camaleó, i assumeix un cert transformisme, i xucla les històries de les altres, en aquest cas de companyes de feina, i aprèn que aquell absurd de la societat que s'admet com així es funciona i està bé, doncs aprèn que això, que més o menys s'ha de dissimular com si realment no passés res, però sí que passa, no? I ella una mica ho veu i ho assenyala, i de vegades en aquesta veu incòmoda hi ha... De vegades m'han dit que és una veu esquerpa. Algú en alguna llibreria la va comparar amb la veu de Boulder, que m'està bé, però també em fa pensar si hi ha certes lectures que senzillament és que tenen una tendència a trobar esquerpes veus que en realitat no ho són tant, perquè crec que no ho són. Yeah. Vull dir, és allò que de vegades a casa jo dic que no, que en realitat és que té raó la Mila, i segurament aquestes protagonistes també, però té raó en el sentit que bé, que segurament assenyala sense estar-se per brocs, assenyala coses incòmodes d'aquest món de pandereta, no? Aquest petit circ. I això sí que ho fa la...
bueno, aquesta novel·la, crec. Parlaves de, ara de la mentida, que ho deia l'Eva, no? Quan escrivies sí. i menties no? de, sense voler, no? Hi ha aquest punt de, també, en el cas del llibre de l'Anna, de la memòria, no? De la, sí, i de com la... de vegades recordar és mentir, també. Exactament, no? Anava aquí, no? Aquesta, d'allò, i de fet la memòria també té un pes important a Zona Zero. En tot cas, un cop dit, vull reprendre això del tema de la solitud, perquè a Boulder, la cita inicial, de fet, que és de la Carson McCullers, ja ho diu, no? Diu, el seu amor és cosa solitària, ja és com la divisa del llibre. I, de fet, aquest és el tema, no?, també, de com hi ha una persona que li agrada estar sola o que sí. la seva opció és aquesta, no? La protagonista sí, sí. és una dona solitària, de fet ja ho has explicat, Boulder són aquestes roques que hi ha al paisatge soles, no? Isolades. Clar, i abans parlava una mica que el paisatge actuava de manera de mirall de les protagonistes, no? I ara diria, afegiria que elles actuen una mica a manera de mirall de mi mateixa, també, no amb tot, no? Però almenys en el tema aquest de la soledat, sí. A mi a vegades m'han dit, és que tu ets una defensora de la soledat. Jo no la defenso, jo la valoro, i la valoro en la meva vida, i per mi és necessària, i intento també inculcar el valor de la soledat en les meves filles, no? Perquè crec que al capdavall hem vingut aquí a viure una sola vida breu i, ostres, és molt important saber com vols viure-la, què vols fer, descobrir quines són les teves passions o quina és la teva passió, i això jo crec que només es pot fer en soledat. Llavors, jo intento, tot i que no visc sola, no? Perquè tinc parella, tinc filles, i bé, però sí que busco aquests espais de, al final que són d'autoconeixement, que fan que després, quan estigui amb els altres i em trobi amb els altres, pugui estar també molt més present. I clar, les més protagonistes són dones que, sobretot Boulder, és una dona que ella, el seu lloc de pau és estant sola. I es pot estar bé estant sola, ella és una dona que està bé estant sola. De fet, els problemes apareixen quan deixa d'estar sola. Acaba vivint en parella, però jo crec que segueix estant sola, però estant sola d'una manera malaltissa, no? És estant sol dins d'un projecte en què l'altre et demana i tu no ets capaç d'oferir-te d'alguna manera. Núria, també hi ha la solitud en el teu, sí. en el teu llibre d'una altra manera, no? En el meu cas és un descobriment de la solitud que es viu com un desastre per part de la protagonista, però que li aporta... Molta gent m'ha dit, és un llibre molt trist i és molt... Jo el trobo un llibre molt optimista. Ja sé que hi ha les Torres Bessones i tot plegat no dona per gaire optimisme, però ella viu una catàstrofe, diguem-ne, personal que li suposa una soledat que ella no pensava que hagués de viure. I aquesta soledat a la que ella arriba l'acaba valorant. En el final del llibre ella valora el fet d'estar sola i de fet hi ha una relació que sembla que va més i va més i al final doncs no va més. Ara estic fent un spoiler, eh? Però bueno, això que l'autor s'aixafi al final del llibre. Però és sorprenent perquè amb l'Ester Andorrà, quan em deia com ho portes, perquè ens havíem fixat una data i jo no acabava mai perquè no acabava de sortir-me, un dels problemes que tenia era que volia fer-ho acabar com era lògic que acabés el llibre i no em sortia, no quedava bé, no podia ser, la protagonista havia d'acabar sola. Era fonamental, perquè de fet és tota la metàfora de les torres, no? Les dues torres bessones que eren idèntiques, clavades, no? Que cauen totes dues i al final cauen i queda tot fet una zona zero sobre la que s'ha de reconstruir, però només es pot reconstruir una sola torre, no se'n poden reconstruir ja dues, no? Sí. I això per mi era important, sí, el descobriment de la soledat per part de la protagonista que en un primer moment es viu com un desastre i que acaba no sent un desastre. I has anat a la zona 0, ara, sí, a la nova? Sí, de fet vaig estar a les Torres i vaig estar a la zona 0, zona 0. Bé, per anar ja conduint al final, perquè em sembla que estem arribant al temps, no?, que ens pertoca, sí que no volia deixar de parlar de l'embaràs, no?, perquè, de fet, en el cas d'Anna i en el cas de l'Eva, no?, ja es produeix, no?, el fet a Boulder potser és, té un pes encara més important, diguéssim, pel que serien els esdeveniments, no?, en el cas de la Mila també fa renéixer aquella incertesa, aquella estranyesa, no?, que parlaves des del principi. Com que ha passat, no?, que hi hagi aquest element en aquestes obres, així, d'aquesta manera?
En el meu cas ha estat un exercici molt interessant, perquè sí que és cert que apareixen com dues maternitats, no? Que és la de la Samsa, que és la parella de la Boulder, que és una dona que té el ferm desig de quedar-se embarassada i tenir una criatura, i a més ho aconsegueix, una dona molt coherent, ho aconsegueix i ho viu, vamos, com un nirvana gairebé. I després hi ha la mirada de la Boulder, que és la mirada sobre la Samsa, d'alguna manera, aquesta dona que li va canviant, no? Que li va convertir en una mena de monstre, però que alhora la Boulder ella ha assumit una maternitat, per tant, acaba sent mare i ha de plantejar-se quina mena de maternitat vol o pot viure, no? I com aconseguir que aquesta criatura que li sembla que està segrestada per la seva altra mare, com atensar-la i com incorporar-la a les seves bombolles de soledat i després, bueno, ja es veurà, no? Que al final apareix com s'ho munta. Però sí que és cert que per mi ha estat interessant perquè m'he adonat que jo he estat mare gestant en dues ocasions i ho he viscut amb molt d'alegria i molt de gust i molt Samsa, diríem, però no deixa de ser cert que m'he vist a mi mateixa moltes vegades i fins i tot vaig arribar a jutjar amb la mirada de la Boulder. Jo m'identifico més amb la Boulder que amb la Samsa, no? I dius, clar, la maternitat és una cosa completament, bueno, com tanta paternitat, el que tu vulguis, és totalment polièdric i no n'hi ha una de sola ni dues, perquè també n'hi ha moltíssimes més i totes són vàlides. Jo crec que si es viuen amb coherència. Jo em vaig trobar en alguns moments de l'embaràs, en una classe de preparació al part, allà amb altres dones, totes encantades, com una de les escenes que descric, i jo estava incomodíssima, no? I dius, però què estic fent aquí, no? Sembla que hi hagi com una mena de construcció social sobre el que ha de ser la perfecta maternitat i si no hi encaixes ja ets un monstre, no? Clar, jo en aquell moment sí que vaig decidir fer aquest exercici de coherència, dir, mira, jo aquí no estic a gust, marxo i viuré la meva maternitat com a mi em sembli, i això serà el millor, tant per mi com per la meva filla, en aquest cas, no? I, doncs, el bonic va ser això, bé, potser descobrir-me a mi mateixa també a través de l'escriptura, que és una cosa que no deixes de fer i que a vegades em sobta, i en aquest cas, doncs, clar, va ser un exercici molt, molt interessant de fer-ho. Clar, en el meu cas, em venia molt bé, diguem, que la protagonista estigués embarassada per començar a fer aquesta mena de repassada de l'estranyesa, no? I perquè en el seu embaràs doncs, intervé una estona de dubte, una estona, una incertesa important, de dubte, que l'empeny a mirar les altres estranyeses que l'han acompanyat fins llavors. M'interessava això, m'interessava també fins i tot que ensenyar que quan algú està embarassat no necessàriament es torna imbècil, no? Que és una cosa que de vegades la societat sembla que et vulgui transformar en una mera gallina. I després, sembla que parli de Joyce a les gallines, no, parlant de no sé què aquí, però hi ha aquest punt, no? No, doncs és algú que ha arribat a aquest embaràs a més, doncs, una mica havent-s'ho passat bé, no? I això era divertit. I sí que llavors això em anava molt bé pel final, que no desvetllarem, però que sí que és un final en què hi ha un canvi de punt de vista i en què una mica el carretó de l'estranyesa d'una doncs, se'n va un altre. No? I a més, escrivint-lo sí que llavors pensava en tot de coses que són noves, que és que són les noves maternitats, és a dir, tot un ampli espectre que encara sembla que quan es fan certs discursos, certs pensaments o certs relats, no sé, de la maternitat, sembla que tot passi per un rail i prou, no? Quan ara, sortosament, tot això, no sé, és a dir, hi ha un munt de possibilitats que fan que no sigui tan important allò amb què segurament nosaltres hem crescut quan érem petites, que és si t'assembles al papa o la mama, o la mama quina, no? Aquestes coses. Doncs, és a dir, aquest punt de marcatge biològic penso que canvia i canviarà molt. I la novel·la meva, que dona moltes voltes i la narradora dona moltes voltes per entendre's ella mateixa, és al final, sí, per saber qui és, doncs dona moltes voltes a fins i tot a les semblances físiques, no? I és una cosa que jo he jugat molt, no? Perquè jo no m'assemblava gaire a ningú de casa meva. per tant, la possibilitat de, també com la protagonista, és una de les poques coses en comú que tenim, de la protagonista, la possibilitat de l'adopció, és a dir, que jo fos adoptada també m'ho havia plantejat. Però és que realment ara te n'adones que això
el biologisme cada cop té menys importància. No ho sé, m'ho sembla a mi. I per tant, això és una altra cosa que circula per la novel·la, també, al voltant de la idea d'identitat i de qui som, com ens fem i amb què caminem pel món, amb quines càrregues, no? Identitat, memòria, construcció... Bueno, tot això ressona en aquestes obres. Us agraeixo moltíssim aquesta estona. Anna, m'has fet patir perquè dos spoilers de la pròpia autora del final de la novel·la, no sé si haguéssim pogut resistir avui. No, però ja ho hem controlat. Però vaja, en tot cas, moltes gràcies per l'estona. Convidar a tothom que ens està veient i ens ha escoltat que compri els llibres si no els té encara o que sobretot que els llegeixi. Sou tres autores a tenir molt en compte, amb tres veus molt potents, molt, molt singulars, i moltíssimes gràcies, Remés, fins la propera. Gràcies. Gràcies. Gràcies a vosaltres.